dia, som just davant de casa nostra i aprofito aquesta hora que tenim per poder-nos esbargir i caminar per tal de sortir i explicar-vos com són les falles i quina és la seva tradició a Andorra. Mireu, aquí darrere hi tinc un arbre. Aquest arbre es diu Bes i és l'arbre fallaire per excel·lència. I per què? Doncs perquè el que fem els fallaires és la seva escorça, pelar-la, enfilar-la en un pal, ja sigui de boix o bé amb una branca del mateix Bes, i elaborar el que en diem la falla tradicional. És aquesta. Això no ho podem fer sempre, sinó que allà al mes d'abril els Besos comencen a treure la fulla. I al mes de maig i al mes de juny, quan la seva saba està en plena efervescència, l'escorça salta amb molta normalitat. Aquesta és la falla tradicional, que només la cremem en comptades ocasions, perquè avui en dia la nostra falla, l'element essencial de la festa, està fet de paper, embolicada en una malla de galliner i enfilada en una cadena. Per què aquest canvi de falla tradicional a una falla de paper de pasta de pi? Us ho explicaré després, en el despatx, quan hi anem. Mentrestant, però, mireu com encara cremem la falla tradicional a la placeta del Puyal d'Andorra la Vella. En lloc on m'hi passo unes quantes hores al dia i aquests dies de confinament encara una mica més. Us explicava que la festa de la cremada de falles és una festa tradicional, d'arrel de cultura popular, ancestral, que es perd en la memòria del temps dels nostres avantpassats, que s'estén al Pirineu, al llarg de diferents territoris que van Pirineu Aragonès, la zona de l'Aran, els Pallars, la zona d'Occitània, les valls d'Andorra i també una zona del Berguedà. Festa que gira al voltant de la simbologia del foc i dels solsticis, de la posició solar tant d'hivern com d'estiu. Nosaltres precisament la fem d'estiu. Però quin és o quins són els primers textos o primer document que trobem en què parlen de la cremada de falles a les valls d'Andorra? Doncs mireu, va ser un folclorista català que es deia Salvador Armet, més conegut com a Comte de Carlet, que l'any 1905 va decidir fer una estada més llarga a Andorra. Ell ja venia sovint aquí, ja hi viatjava, però aquell any va decidir fer-la més llarga. Per què? Perquè així d'aquesta manera podia veure les diferents tradicions i costums del país. I tot un cicle festiu complet va poder observar què fèiem aquí a Andorra per divertir-nos en diferents èpoques de l'any. Tot el que va viure ho va escriure i ho va publicar al Butlletí del Centre Excursionista de Catalunya, l'any 1907, i amb un article que es deia Folclore Andorrà, i allà hi sortien descrites les diferents festes, també les falles d'Andorra. I com ho descrivia Armet? Doncs d'aquesta manera, escolteu bé. En les valls d'Andorra, en les seves places i en els voltants dels seus poblets, davant de les portes de les masies, en el cim de les seves muntanyes, enfront de la cabana del pastor que guarda els ramats que peixen en les solitàries altures, s'encenen en aquesta diada grans fogueres, que salten la mainada quan s'esmortueixen i, mentre s'abranden, els nois fan lo que anomenen falles, que consisteixen en llarguíssims pals o bastons en qual extrem s'hi col·loquen enfilades escorces d'albes, que encenen agitant-les i voltant-les vertiginosament, prenent la forma de grans i fantàstiques rodes de foc que brillen i guspiregen sobre el fons negre de les cases o de la muntanya. Fixeu-vos, hi surten tots els elements de la cremada de falles i de la nit de Sant Joan, hi surten les placetes, hi surten les fogueres, hi surt la mainada, hi surten les escorces, hi surten els pals on s'enfilen les escorces, com es salten les fogueres, i hi surten la imatge de les rodes de foc que fan les falles quan les giravoltem. És fabulós. Armet va transmetre realment com es cremaven les falles a Andorra
a principis del segle passat, quan ell ho va viure. Però qui més ens parla de les falles d'Andorra? Doncs un etnògraf pirinenc, Ramon Violani Simorra, que ell, a més, era del Pirineu, era de la zona del Pallars, va escriure un llibre que es diu El Pirineu Espanyol. Això ho va escriure a finals dels anys 40. I en aquest llibre hi surt reproduïda totes les tradicions durant tot el cicle anual que es fan al llarg de punta a punta del Pirineu. I, òbviament, passa per Andorra. Ara bé, Violani Simorra no ens aporta cap novetat respecte al que ja ens deia el comte de Carlet. Diríem que pràcticament la definició de les falles d'Andorra és absolutament calcada a la de Salvador Net. Però qui sí que ens aporta novetats, o almenys li dona una dimensió diferent, és el folclorista català Joan Amades, que a través del seu costumari català, que va escriure o que va començar a publicar a finals dels anys 50, en el capítol dedicat a l'estiu, i sobretot dedicat a la nit de Sant Joan, ens parla de les rodes de foc. I ja el titula així el capítol, les rodes de foc. A més ens diu que només en coneixem a les valls d'Aran i d'Andorra. Com les descriu? Diu Amades. A Andorra, els infants fan falles amb escorça d'àlber i amb la primera pela de bedoll. Les fan rodar en l'aire mentre estan enceses amb una rapidesa vertiginosa i produeixen l'efecte d'una roda guspirejant que escampa claror i foc per l'infinit. Fixeu-vos els elements que es repeteixen, El girar vertiginosament, la roda de foc i l'escorça, La pela de bedoll, pela de vespre per nosaltres, que és la que es posa en un pal i fent-la girar voltar fa aquesta imatge òptica de les rodes de foc. Amades sí que ens aporta una cosa nova, i és la cançó, la música, allò que cantaven els nens mentre feien rodar les falles al voltant de la foguera. Us dic la lletra perquè jo canto molt malament, però imagineu la música que abans us he posat de la placeta del Puyal al començament i sabreu com fa la tonada. Del més peres que fulles. Més peres que fulles, més peres que fulles. I això no té altre significat que aquest del desig que la naturalesa ja ens doni els seus fruits i que, per tant, en puguem disfrutar després d'haver passat l'època de l'hivern i l'època de la primavera. Amades ja ens introdueix, doncs, la música en què els nens cantaven al voltant de les fogueres. Això ens ho explicaven a finals dels anys 50. Andorra, precisament, aquells anys, és quan comença a haver-hi un canvi i s'introdueix aquesta nova societat més abocada al servei i al turisme, es deixa el sector terciari, per tant hi ha un nou ordre socioeconòmic en el país. Aquest nou ordre socioeconòmic, que també va relacionat al creixement tant demogràfic com urbanístic, significa que les autoritats prenguin mesures, perquè volen evitar qualsevol festivitat que comporti algun tipus de risc o de problema. En aquest cas, jugar amb el foc era un perill. I què van fer les autoritats? Doncs van desplaçar les fogueres a fora dels nuclis urbans, no, ja no es feien les placetes, com la placeta del Puyal, per exemple, no? Com referenciava abans, o la placeta de la Consorcies, i les placetes petites, amb fogueres petites, i els nens, imaginem-nos, i els nens donant voltes en aquelles fogueres i saltant-les amb les falles, doncs tot això ho treu del nucli urbà, i suposa un canvi en la manera de suportar les tradicions per part de la societat. Entre això, aquestes prohibicions i la nova societat abocada al sector terciari i del turisme fa que determinades tradicions, determinats costums es vagin diluint i es vagin perdent en el temps. Això va passar amb les falles. Es va mantenir en nuclis privats, famílies, que igual la nit de Sant Joan, doncs perquè era el sant d'algú de la casa, o era l'aniversari, o era la celebració del naixement d'algú, doncs es cremava alguna falla. Aquest és el cas de l'Andreu Cardona, de Cal Callaueta, del Puyal, que en el seu càmping, el càmping Valira, doncs la nit de Sant Joan cremava una falla de Bes per tal de celebrar i mostrar com celebràvem la nit de Sant Joan en aquella època a Andorra. Aquesta mena de pausa, per dir-ho així, es revoluciona el 1987. Aquell any hi ha un fet molt significatiu.
En Pere Cantorri Muntanya era conseller de Cultura del Comú d'Andorra la Vella. En una conversa informal amb Fidel Solsona, que portava el col·lectiu d'activitats del Comú d'Andorra la Vella, que estava situat a l'antiga plaça del Poble, a sota la plaça del Poble, manté una conversa i li explica que les falles, com es fan i què són, no? Li explica que es van a pelar els vessos, que aquesta pela es posa enfilada en un pal, i que després, quan arriba la nit, s'encenen i es giravolten. Tot això no té res a veure amb el que 3 anys abans Rafael Miranda havia introduït la nit de Sant Joan en la festivitat, que era una marxa i una dansa de fallaires d'Andorra, a més, amb música feta amb Esteve Albert i després millorada pel mestre Roure, i que els dansaires el que feien era anar amb torxes pel centre històric fins que arribaven al punt on feien el ball que es diu encara a hores d'ara Fallaires d'Andorra. Això no tenia res a veure amb la tradició del País de les Falles. Fidel Solsona queda absolutament captivat de la conversa amb Pere Cantorri i el que fa és que quan se'n va al col·lectiu d'activitats doncs parla amb els seus amics, companys, de la Gresca Gelantera, precisament, i és quan un grupet de 10, 12, ni ells mateixos saben quanta gent eren, doncs diuen, anem a provar-ho, no? Anem a fer-ho. I van doncs, a pelar el ves, a fer la falla, i aquell 23 de juny de 1987 es troben una desena de persones girant la falla per primera vegada, una altra vegada en l'àmbit públic, en l'espai públic, a la plaça del Poble, al voltant de la Glorieta. I aquella data és significativa pels fallaires perquè és l'etapa moderna, no? de la cremada de falles. I diem l'etapa moderna perquè del 87 fins al 2020 hi ha hagut tot un seguit de vicissituds impressionants que ha portat a dir als fallaires que la nostra història moderna, la del 87 fins ara, és una història de supervivència i de reivindicació, perquè els problemes eren constants i a cada problema sempre es buscava una solució. Us poso alguns exemples. El davalament de la falla, el més important de tot, segurament, no? Heu vist abans, quan us he mostrat com era una falla tradicional i com és la falla que cremem ara. I aquest canvi va ser produït precisament perquè la falla tradicional, aquesta que porto aquí la samarreta, l'escorça de bes, quan cremava, saltava l'escorça, portava reïna, podia cremar algun vianant, alguna persona del públic, embrutava el terra, de fet va haver-hi algun incident cremant algun tendal, i les autoritats els van dir als fallaires que allò no podia continuar, que o canviaven la falla o no hi havia festa. Els fallaires van estar un parell, 3, 4, 5 anys, anant provant diferents formes de fer la falla fins que van trobar la que actualment es fa servir, que és la del paper de pasta de pi, embolcallada en la malla i enfilada en una cadena. Garantia la plena seguretat. I al cap de 8 anys d'haver començat cremant amb la falla de Bes, ja es va passar a la falla de Pepe. Una altra evolució que es va produir va ser, per exemple, la capa. Clar, hem de pensar que els fallaires que el 87 van començar a tornar a cremar en l'espai públic no coneixien la tradició, no sabien què era. Només tenien coneixement a través de les paraules que els havia transmès en Pere Cantorri. I per tant, la festa se l'estaven reinventant. I d'aquesta manera sorgeix la capa. La mainada no cremava en capa, cremava normal i corrent. D'aquesta manera també sorgeix la figura del fallaire major, que durant els primers anys era més un cap de colla que organitzava, no?, la festa i que trucava els fallaires per cremar, que no pas el que coneixem ara, que és una diguem-ne, un personatge institucionalitzat. El fallaire major ens representa durant un any a tots els fallaires. És així com sorgeix també la recerca de l'argolla de Fontargent, basat en la llegenda, no? I que qui troba aquell clau en l'argolla, que és aquest clau d'aquí, doncs és investit a fallaire major durant aquell any. I així van sorgint diferents elements nous a la festa, que d'aquesta manera el que fan és reinventar-se, però al mateix temps preservar la festa i que tingui continuïtat. Hi ha dues entitats que tenen molta importància en un determinat moment de la vida fallaire, de la vida moderna fallaire. D'una banda és la Comissió de Focs de Sant Joan, que es va crear als anys 90, en què era qui coordinava tota la festa de la nit del foc.
des de l'arribada de la Flama del Canigó, les fogueres i, òbviament, els fallaires. I ho coordinava de les diferents parròquies i també d'aquells col·lectius fallaires que cremaven. I l'altre és el Centre de la Cultura Catalana, que a partir del moment que va aparèixer el 95, però a partir del 96, pren rellevància en la organització del que és la Nit del Foc. No? I segurament sense aquests dos col·lectius o sense aquestes dues entitats hagués estat difícil que els fallaires haguessin pogut continuar. D'aquesta manera tenien paraigües institucionals, perquè recordem que els fallaires en aquells anys, estem parlant dels anys 90, anys 80, doncs, bueno, eren considerats com uns eixelebrats, que l'únic que els agradava era el foc i fer festa. L'expansió que es produeix de les falles, hem estat parlant només d'Andorra la Vella, als anys 90 hi ha intents a la Massana, a Canillos, crema durant un parell o tres d'anys, però no acaben de quallar. Quan realment quallen en les parròquies és a partir del 97. El 97, Sant Julià de Lòria té per primera vegada el seu col·lectiu fallaire i encara crema ara. El 98 és en Camp qui s'incorpora com a col·lectiu fallaire, que continua cremant a hores d'ara, malgrat que hagi tingut alguns alts i baixos. I el 2000 s'incorpora Escaldes d'Engordany. La gent d'Escaldes cremava dins del col·lectiu d'Andorra la Vella fins que van considerar que eren un grup prou nombrós per fer la seva pròpia cremada a la seva parròquia. I així va ser com, des d'aquells anys, fins ara fa ben poc, fins al 2018, en què sorgeix el col·lectiu fallaire d'Ordino, doncs eren quatre, i fins que s'incorpora Ordino, que són cinc, i són cinc els col·lectius que cremen en aquests moments a les valls d'Andorra. Els últims anys, els últims potser 10 anys, són d'una velocitat increïble. Succeeixen moltíssimes coses que consoliden precisament la cremada de falles. És molt complicat explicar-les totes, per tant, en basarem alguns punts i alguns anys molt concrets. El 2005 es crea el que es diu els fallaires de llum. Els fallaires de llum no són altra cosa que els nens. Com que no se'ls deixa cremar, quina cosa més inversemblant, no? A principis del segle XX i abans, qui cremava falles era la mainada i ara no podien cremar, sinó que som els adults els que podem cremar. Doncs perquè els nens es comencin a introduir en la cremada de falles, també perquè els fallaires tenen fills i aquests fills han de fer alguna cosa la nit de Sant Joan, doncs es crea el que és fallaires de llum. És una bola de llum que va canviant de color, que va lligada amb un cordill i que quan gira volta doncs fa el mateix efecte òptic, però en lloc de ser una roda de foc és una roda de llum, i per això els hi diem fallaires de llum. Aquest va ser un pas important perquè d'aquesta manera el que aconseguia era preservar la festa o fer planter, no? És a dir, quan els més grans anessin plegant, que anessin empenyent per sota. Què més passa el 2010? El 2010 les falles, la festa de les falles d'Andorra la Vella, és inclosa dins l'inventari general del patrimoni cultural del govern d'Andorra, com a festa d'interès cultural. Això significa, per fi, un reconeixement institucional. Fins aquell moment, considerats com quatre replegats que només els agrada la festa, doncs resulta que hi ha un reconeixement per la tradició. I aquest punt d'inflexió és important pel seu reconeixement de cara a la població, de cara a les tradicions, de cara a les institucions. 2013 es crea l'Associació de Fallaires d'Andorra la Vella. La creació d'aquesta entitat és importantíssima, sobretot perquè és una entitat que, a part d'organitzar la cremada, vella per la salvaguarda i la preservació d'aquesta tradició. Paral·lelament a la creació d'aquesta associació, es comença a elaborar la candidatura pirinenca, transnacional, per tal que les falles del Pirineu siguin incloses dins la llista representativa del patrimoni cultural immaterial de la humanitat per la UNESCO. Aquesta fita que s'aconsegueix el 2015 és important pel reconeixement internacional, òbviament, i perquè situa Andorra en el mapa de les tradicions internacionals, també és important perquè els fallaires del país, de les valls d'Andorra, s'obren de mires. Coneixen els fallaires dels Pallars, de l'Aran, de la Ribagorça aragonesa, els occitans. És a dir, que es coneix la tradició més enllà de les nostres fronteres,
es coneix com cremen falles a altres llocs, que no són igual que nosaltres, que són diferents, no? Ja hem dit abans que les rodes de foc només existeixen a l'Aran i Andorra, però després també descobreixes que Saúm també estan, també roden la falla, no porten teies corrent o baixant de la muntanya, i això és una transmissió de coneixement molt important pels diferents col·lectius fallaires. Com us he dit, aquesta candidatura assoleix l'objectiu i la fita, no?, el 2015, arribant a ser declarada Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat. Però aquesta fita, que sembla com si toquessis al cel, porta deures a sobre, perquè aquella tradició tu l'has de continuar mantenint i has de posar les mesures de salvaguarda oportunes perquè es mantingui. I aquests deures, que des d'Andorra es van assumir d'una manera molt interioritzada, van començar primer de tot per buscar un retrobament amb els altres col·lectius fallaires del país. Us he explicat que hi havia quatre col·lectius i que el 2018 s'hi afegeix Ordino, però és que aquests quatre col·lectius que hi havia no tenien relació entre ells. Cadascú anava a la seva, cadascú es muntava a la festa, i Andorra la Vella no sabia què feia Escaldes, ni Escaldes sabia què feia Sant Julià, ni Sant Julià sabia què feia en camp. Aleshores es va propiciar aquest retrobament, es va constituir el que en diem una taula nacional de falles de les valls d'Andorra, i que, a part de transmissió entre nosaltres, de coneixement i de coordinació, etc., i de muntar algunes activitats de forma conjunta, doncs també va propiciar que sorgís aquest nou col·lectiu que us deia abans d'Ordino. Ja ho veieu, doncs, una història realment, com us deia, de supervivència i reivindicació en aquesta última etapa moderna, però que ha estat necessària i que continua sent necessària perquè puguem preservar, salvaguardar, divulgar i difondre la Festa de les Falles. I aquest és el futur cap on s'encamina.